Bé, avui tenim una doble joia. Una és que comencem aquest cicle de conferències de la secció, secció de Ciència i Tecnologia de l'Institut, que durant 10 dijous aquest any aproximarem preguntes segurament amb respostes, ben segur. Com vostès tenen el programa, poden veure que tenim un conjunt de 10 ponents molt propers a les preguntes que ens il·lustraran al respecte. En el dia d'avui tenim la segona joia, que és que tenim el rector, Jaume Pagès i Fita, sempre el meu rector, que té un currículum molt sintètic que vostès tenen aquí, però a ell sempre li agrada començar dient que és mestre. La docència per ell és un fet fonamental. Recordo que sempre deia que això de la càrrega docent que alguns dels seus col·legues li posaven sobre la taula, la càrrega docent, ell considerava que la universitat no era cap càrrega, sinó que era la seva obligació. Cosa que a molts ens sobtava que ho digués d'aquesta manera tan meridiana. La càrrega docent és la transmissió del coneixement d'una generació versus l'altra d'una manera arreglada, que és la universitat. El seu currículum és de mestre, però d'enginyer industrial, de catedràtic de sistemes, de rector de la Universitat Politècnica de Catalunya, ha escollit 2 terminis i 8 anys. I posteriorment, segurament, la seva visió de la recerca, de la docència i de la recerca el va portar a interessar-se per això d'una manera global. Va estar durant el període posteriorment a l'any 2002 que va deixar de ser rector, va ser conseller delegat del Fòrum Universal de les Cultures, que això és tot un problema, que algun dia fins i tot ens podries explicar, que també és d'alguna manera docència, cultura, docència. I posteriorment el president del Banc de Santander li va fer una oferta engrescadora, que és que estendre-ho això en termes de globals a Amèrica Llatina. I va ser 13 anys conseller delegat d'Universia, que si veiem a la web què és, doncs és un mecanisme, és un instrument per estendre la docència més enllà de les fronteres i fer, doncs, tenir una visió general de la docència al món, amb les seves oportunitats i també amb les seves problemàtiques, no? I això lliga amb el que és el títol que ell ha posat a la seva contribució d'avui, amb la globalització més o menys universitat, visió iberoamericana. Encara que sí, sembli que la visió iberoamericana ens cau molt lluny, tu demostraràs que no ens cau gaire lluny, no? Però no sols en termes de llengua i cultura, sinó en termes de l'evolució paramètrica de les universitats d'aquí i a l'altre costat dels oceans. No? Serà molt, molt important escoltar la teva experiència. Moltes gràcies. Gràcies, Jaume. Moltes gràcies. Bé, primer de tot, deixeu-me, doncs, agrair la invitació a participar i obrir aquest torn de conferències dels Dijous de la Ciència i desitjar èxit en el conjunt. En tot cas, crec que el programa és prou engrescador i pot ser interessant. I l'encàrrec que he fet és que parlés d'aquest tema, que me'l van deixar triar, i el vaig proposar en diverses versions de títols diversos, però vaig dir jo el que conec últimament i el que tinc recent al cap i puc comunicar probablement és el tema aquest, de més o menys universitat i una visió iberoamericana. I, per tant, el primer que voldria fer és justificar-me el títol. Em van demanar que intentés promoure un debat, és a dir, que parlés un rato raonable, sense cansar excessivament l'auditori, però que intentés motivar el debat, i intentaré fer-ho. No? Aleshores, en el nostre país, a Catalunya, en els darrers anys, la demanda universitària ha crescut d'una manera important. No?
I també ha crescut d'una manera important l'oferta, l'oferta amb la creació de noves universitats, jo això ho he viscut en primera persona, i també posteriorment, ja una vegada creades les noves universitats, doncs la creació de nous estudis, però amb els canvis de plans corresponents i les ofertes de cada universitat han augmentat, etcètera, etcètera, no? Tant en l'àmbit de les universitats públiques com en l'àmbit de les universitats privades, no? I s'han sentit veus, de fet encara se'n senten, que d'alguna manera consideren que ens hem passat, que n'hi ha massa d'universitats. Per això el meu títol és amb la globalització més o menys universitat, perquè m'agradaria que això fos un dels temes de debat. Hi ha qui diuen que s'han creat massa centres, que no es poden mantenir, i que per tant el país no és un país que permeti finançar totes aquestes universitats que tenim, i que a més amb la globalització, i per això em palmo amb la globalització, doncs es pot estudiar tot arreu. I és veritat, hi ha facilitats per estudiar. A Catalunya hem viscut o estem vivint l'experiència de l'UOC i d'altres universitats que ofereixen estudis a distància, que abans no hi eren, i inclús les universitats tradicionals també ofereixen sovint possibilitats de fer coses a distància, i abans això no era possible. Ara, això que es pugui estudiar a qualsevol lloc ja en parlarem, perquè jo no ho tinc tan clar que això sigui veritat. És veritat que han aparegut ofertes que abans no existien, i recentment, diguem recentment en els últims 10 anys o 5, han aparegut també els MOOC, els cursos d'oferta de moment amb temes puntuals i concentrats, però que van creixent, i que vés a saber si algun dia això pot ser una alternativa als estudis reglats i sobretot als estudis presencials. M'agradaria que en la meva intervenció poguéssim al final, que em vau demanar que al final hi hagués un espai de debat, doncs debatre aquest tema, no? Preguntes amb resposta. Jo tinc opinió i per tant no em deixaré de dir-la, però crec que és un debat interessant, no? Però he posat visió iberoamericana. Per què visió iberoamericana? Per un costat, perquè és el que conec. Amb la meva experiència universi m'ha portat a conèixer i visitar molt de prop el sistema universitari sud-americà, tant el dels països que havien tingut una vinculació amb Espanya com el Brasil, i poso iberoamericana, no llatinoamericana. Iberoamericana inclou Espanya i Portugal, que també ho conec relativament de la vora. Però és que crec que la visió iberoamericana, quan parlem de globalització, aporta. Per què aporta? Perquè, des del meu punt de vista, la Iberoamèrica probablement, em sembla a mi, vaja, i pot ser objecte de debat també, si voleu, pot ser més representatiu de la globalitat del món del que és el nostre país. Finalment, nosaltres estem a Europa, i Europa és un racó, és un racó important, i ho ha sigut, i esperem que ho continuï seguint en el futur, però representatiu del global del món no ho és gaire, això ho hem d'acceptar. I probablement, si parlem del futur, doncs el conjunt Iberoamèrica pot ser més representatiu del global que no pas Europa o Estats Units, que són referents per temes universitaris, però que estan lluny de ser representatius de la globalitat del món. Si parlem de la globalitat, estem parlant d'Àsia, estem parlant de la Xina, de la Índia, del Japó, estem parlant de l'Àfrica, estem parlant de tot el conglomerat de països exsoviètics, estem parlant de tot el conglomerat de països vinculats a l'Orient Mitjà, i tot això, evidentment, Europa i Estats Units no els representa gaire, i en canvi Iberoamèrica no és que els representi, però en alguns aspectes s'hi assembla. I per tant, a mi em sembla que aquesta visió iberoamericana, si volem
parlar i debatre d'aquest tema amb la globalització, més o menys universitat, doncs, pot ser més representatiu del conjunt que no pas si no la tenim. Si no la tenim. Ens aporta elements de reflexió que ens poden ajudar en el debat que es tracta d'intentar promoure. No? Aleshores, justificat el títol de més o menys universitat i visió iberoamericana, deixeu-me entrar una mica en el món universitari iberoamericà. El món universitari iberoamericà és complex i és, encara que ens pugui semblar aquí, i això és una visió sovint excessivament simplista del conjunt espanyol, que és molt homogeni, no és veritat, és bastant heterogeni. No? D'entrada hi ha una font d'heterogeneïtat molt important, que és el fet de Brasil respecte a la resta de països que havien estat colonitzats per Espanya. No? Aquesta és una diferència molt i molt important i des del punt de vista universitari també molt i molt important. Per què? Doncs perquè són països que amb cultures diferents, varen néixer amb mentalitats diferents. La visió d'Espanya en el seu moment sobre les colònies va ser doncs, colonitzar, evidentment, però evangelitzar. Portugal no va evangelitzar. Portugal va intentar muntar-se i crear un imperi. I això és diferent. Per tant, hi ha una diferència amb les mentalitats amb què s'acostaven els països, que posa de manifest també algunes anècdotes. Per exemple, els reis espanyols no varen estar mai a Amèrica, mentre que els sobirans portuguesos sí, no tan sols hi varen estar, sinó que hi varen anar a viure. Quan Napoleó va invadir la península, espantats de que pogués arribar a invadir Portugal, se'n van anar a refugiar al Brasil i s'hi varen quedar. No? La proximitat és més gran, era més gran entre el Brasil i la metròpoli i Portugal que la que hi havia entre les colònies espanyoles i Espanya. Molt més gran. Després hi ha un altre fet, i és que amb l'afany evangelitzador, Espanya va promoure molt de pressa universitats. Colón va arribar al 1492 i abans de 40 anys ja s'havia creat una primera universitat. Avui dia ja, jo les he conegut i hi ha polèmica quina era exactament la primera. I no és fàcil d'escatir, perquè els criteris són diferents. Tothom, els que s'adjudiquen que és la primera, ho fan per criteris diferents. Llavors, cadascú amb el seu criteri és veritat, perquè les universitats es creaven per bula del papa, es creaven per una llei del rei, i el papa i el rei no tenien per què anar exactament a l'unísono. Algunes vegades doncs, la bula del papa és abans que la del rei, o la del rei és abans i la del papa tarda molts anys, etc. Això no ve d'aquí, però sapigueu que hi ha tres universitats que es disputen la que sigui la primera de totes en el món, que és una de Santo Domingo, a Mèxic, heredada per la UNAM actualment, i a Perú. Però bueno, això és el de menys. L'important és que en 40 anys van començar a aparèixer universitats i van continuar apareixent. Hi ha qui vulgui estudiar, hi ha anàlisis molt detallats sobre el procés de creació d'universitats, els papers que hi van tenir, les ordres religioses, etc. No? A Brasil no se'n va crear ni una, mai. És curiós això. Per què? Per la mentalitat diferent. Brasil volia construir un imperi i tenia la visió de que les classes dominants havien d'empapar-se de la mentalitat de l'imperi que es volia crear. I per això les classes dominants havien d'anar a estudiar a la Universitat de l'Imperi, que era la Universitat de l'Imperi Portuguès. Una, només una. La Universitat de Coimbra, que en alguns moments va estar desplaçada a Lisboa, i després va tornar a Coimbra, perquè era la universitat. I la gent amb recursos i els que tenien procedents de les classes dominants doncs enviaven els seus fills
estudiar o passar uns anys a la Universitat de Coïmbra i així es formaven i s'imbuïen de la mentalitat i de la cultura de l'imperi. Això és el que va passar i així és que a Brasil la primera universitat es va crear quan va ser independent. A finals del segle XIX i començaments del segle XX es creen universitats. Clar, canvia moltíssim que tenir, quan es creen les universitats al Brasil, tenir com a models les universitats nord-americanes que ja estaven funcionant a tot drap, o les universitats de més prestigi d'Europa, o bé fer-les com es varen fer les universitats dels països espanyols amb el model de la Universitat de Salamanca, que no hi tenim res a dir, però era una universitat medieval vinculada a l'ensenyament de la teologia, etc, i això és el que es va creant allà. No? Per tant, la història pesa, i pesa molt, en alguns casos a favor i d'altres en contra. La Universitat de São Paulo, per exemple, que és la número 1 en tot Iberoamèrica, incloent Espanya i Portugal, la número 1 des del punt de vista de la recerca i la producció científica, doncs es va crear copiant els estatuts del Politécnico de Zurich. Hi havia un professor que venia d'allà i quan van decidir crear la Universitat de São Paulo es van donar uns estatuts que són còpia arreglada, perquè havien passat 40 o 50 anys des que es havia creat el Politécnico de Zurich, em sembla que és de l'any 1948, doncs, i es van adaptar. I d'altra banda, tenien els referents de la Universitat de Harvard, que ja existia i que funcionava i que ja tenia un enorme prestigi, i altres universitats nord-americanes amb les quals es van crear vincles que es mantenen. Aquestes universitats brasilenyes mantenen vincles i capten molts professors. En fi, els seus doctorants van a fer el doctorat o a fer les estades postdoctorals a les primeres universitats nord-americanes o europees, tornen, etc. Hi ha una tradició en aquest sentit que diferencia moltíssim Brasil de la resta. De manera que aquest és un motiu d'heterogeneïtat, però no és l'únic. Si després baixem a nivell dels països, també les diferències són enormes. És a dir, avui dia, per exemple, i històricament ho han estat, no? Però avui dia doncs, Cuba no té, l'aspecte dels universitaris de Cuba no té res a veure amb la resta dels països i avui Venezuela tampoc, perquè el chavisme ha introduït noves universitats que els hi donen aquest nom i fan una certa funció, però que no s'assemblen en res amb les universitats tradicionals. No? I a part d'això, doncs, és molt diferent també l'Argentina, per exemple, que té en la seva Constitució que els estudis universitaris són gratuïts, per tant, per canviar això s'hauria de canviar la Constitució de l'Argentina, o Xile, en el qual doncs, hi ha un sistema universitari molt, molt, molt més complex. No? I no diguem ja Colòmbia, Mèxic, etc. Per tant, les diferències són molt grans entre Brasil i la resta, però entre els diversos països també hi ha enormes diferències que no irem a detallar perquè això ens portaria molt enllà. No? De totes maneres, també hi ha característiques comunes, i n'hi ha moltes de característiques comunes en tot el conjunt d'aquests sistemes universitaris. No? Aquí n'he remarcat algunes que d'alguna manera també hi participem nosaltres. Jo dic Iberoamèrica i incloc Espanya i Portugal. No? La primera que remarcaria, i és més llatinoamericana que hispànica, és la incapacitat de donar resposta a les demandes socials. Les universitats estan absolutament desbordades, des de fa anys. Absolutament desbordades, no tenen manera de donar resposta. I això, per què? Doncs perquè hi ha una demografia explosiva. És un fet diferencial d'Amèrica respecte a nosaltres, però interessant perquè és més representatiu del conjunt del món que no pas el que està passant aquí amb la demografia que tenim. És més representatiu i Llatinoamèrica amb una població d'algun país que el 80% de la població té menys de 18 anys, penseu això, 80% de la població menys de 18 anys, és més representatiu del conjunt de l'Àfrica, per exemple, que no pas el nostre país. No? La universitat té una visió d'ascensor social, que aquesta visió existeix. Ho és, això és una altra qüestió. Amb matisos sí que ho és. Ho ha estat i ho continua sent amb matisos. No?
I el fet que estigui desbordades, o que estan desbordades són essencialment les universitats públiques tradicionals, doncs ha donat peu a molta oferta privada. No, no només el desbordament, l'oferta privada ve de lluny, ve de molt més lluny, ve dels orígens, de la importància que van tenir en els seus orígens les ordres religioses i l'Església Catòlica, i per tant hi ha molta universitat vinculada en aquestes ordres, moltes d'elles amb enorme prestigi. Sovint les universitats més prestigioses a cada un dels països, o molt en alguns països, són universitats vinculades a l'Església directament, com les universitats catòliques, les pontifícies, són universitats que depenen directament de la Santa Seu, o les universitats vinculades a les ordres religioses, com ara les jesuítiques. Hi ha un munt d'universitats jesuítiques i estan associades amb una associació d'universitats jesuítiques del món, però que a Llatinoamèrica són molt i molt importants. No? També estan polititzades, sobretot les públiques. Les privades també, però es nota menys. Però estan polititzades sovint cap a la dreta i, per tant, no se'n parla tant. No? Però les universitats públiques no. I en els països en què hi ha hagut confrontació social dura, és a dir, que hi ha hagut inclús terrorisme, doncs hi ha hagut relació entre els líders pensants de les universitats públiques i sovint els moviments d'alliberament nacional. No? Un altre fet és l'estratificació social, que la remarco aquí i que és important. Nosaltres aquí això encara no ens ha arribat o no ens ha arribat gaire, però a Llatinoamèrica en alguns països és molt i molt evident. Les universitats estan fetes per una capa determinada de la societat. Tothom sap on està i tothom sap quines opcions té i quines no té perquè no hi ha possibilitat. Ningú se li ocorre si no pertany a la capa social per la qual està pensada que tingui accés a una universitat determinada si no és la seva. Cadascú li toca el que li toca i això està molt assumit per la mentalitat del públic en general, de la societat. No? En uns països més que en altres, però en països molt importants, per exemple, Mèxic. Mèxic és un país absolutament estratificat i tothom sap que segons a quina universitat, segons qui no hi anirà, ni pot anar-hi, ni l'acceptarien. Si ho demanés, per molt que tingués currículum, li dirien que no, que s'ha equivocat de porta i que ha d'anar a un altre lloc. No? I una altra característica que remarco aquí és que la recerca és molt feble. Molt feble, en general, en el conjunt. I és curiós, hi ha excepcions. Hi ha excepcions, però són excepcions que tenen la seva explicació. És a dir, per exemple, la Universitat Pontifícia, Universitat Catòlica de Xile. És una universitat que destaca en recerca, és privada. Destaca en recerca perquè té associats, la Universitat Pontifícia Catòlica de Xile té associats els observatoris astronòmics que estan en el desert d'Atacama. I aquests observatoris astronòmics estan allà i estan associats a aquesta universitat. Llavors, la universitat té unes publicacions que destaquen dintre del conjunt iberoamericà. Si un mira les publicacions veu que estan vinculades als observatoris astronòmics amb un 70-80%. Per tant, és quasi una no és així, però diguem, des del punt de vista de la recerca és l'observatori que té la universitat. La gent que fa recerca en aquell observatori publica i apareix, la universitat ho aprofita. No? Si em permeteu, és una mica com el Clínic i la Universitat de Barcelona. És una mica així. No? Hi ha altres casos, per exemple, doncs, hi ha universitats que tenen un paper en l'Estat, en el país, que desborda completament la mentalitat o la visió d'universitat que tenim aquí. La UNAM de Mèxic és un ministeri de cultura. La UNAM de Mèxic té la Biblioteca Nacional, té els observatoris astronòmics, té tot el servei de meteorologia, en fi, té tota una sèrie de dius, això per què? Doncs mira, perquè es va fer així i es manté. I el rector de la UNAM de Mèxic discuteix el pressupost directament en el Parlament, no amb el ministre d'Educació, es queda al marge, directament en el Parlament. I en canvi el conjunt de les altres universitats doncs, tenen una persona
que representa i que és el que discuteix amb el Parlament, però el de la UNAM hi va directament el rector de negociar el seu pressupost. I altres exemples, a l'Uruguai, la Universitat de la República de l'Uruguai és el mateix, és una universitat de l'Estat i fa les funcions de Ministeri de Cultura en molts i molts països. I llavors, en aquest cas, en algun d'aquests casos, doncs, alguna de les activitats de recerca d'aquestes entitats s'entenen per aquesta vinculació i per aquest tret especial que tenen, molt i molt singular i diferenciat. A partir d'ara us donaré unes quantes dades que reafirmen el que estic dient i vull remarcar, abans de començar, que totes les dades que us donaré estan estretes d'aquesta publicació, que estan aquí, i que és una publicació que vàrem promoure des d'Universia, justament, i fèiem una anàlisi de l'educació superior a Iberoamèrica cada 4 anys. Aquest és l'últim que es va fer el 2016, no sé si en sortirà un el 2020, perquè ja no sóc el responsable, però nosaltres hem fet un altre el 2010 i s'havia fet un altre el 2006 o 2007. La idea era fer-ne un cada 4 anys, perquè es tractava de veure com evolucionava. Aquests anàlisis es feien sobre un mateix esquema per tal de poder-ne veure l'evolució temporal si un comparava les publicacions successives. I les fèiem d'una manera amb una persona experta reconeguda internacionalment, que és José Joaquín Brunner, que és doctor d'una universitat, està en una universitat xilena, i ell ho feia de la manera següent. A cada país es nomenava un conjunt de persones o un equip que fes l'anàlisi del país donant-li el guió, i aleshores feia l'anàlisi del país o actualitzava l'anàlisi anterior de feia 4 anys i veia què és el que havia canviat, i això ho teníem país per país. I aleshores el José Joaquín, amb algun expert més, feia una lectura transversal. Mirava els anàlisis de cada país i d'aquí feia una lectura transversal i editàvem aquest llibre que conté la lectura transversal, està disponible a internet, i també els anàlisis de cada un dels països. Però les lectures transversals són interessants perquè, ja ho veureu amb alguna de les gràfiques, perquè permeten tenir una visió de conjunt i es veurà com l'heterogeneïtat es posa de manifest. I a més hi adjuntàvem uns països que no són iberoamericans com a països de test, de prova, de comprovació. La OCDE, algun país de test, en aquest cas, en aquest estudi d'aquí, em sembla que són, ja ho veurem en les gràfiques, però són Austràlia, Gran Bretanya, Estònia i Corea, per buscar països del món prou representatius i significatius i diversos, des de molt grans fins a més petits. Bé, doncs dit això, aquesta és una bona feina i que si algú li interessa hi pot aprofundir consultant-la, com ha dit, es troba a internet. Però d'aquí en trauré algunes idees i algunes dades. Característiques de la globalització en l'educació superior. Doncs aquí les hem resumit en 6 fonamentals que, si les pensem, veurem que també s'apliquen a casa nostra. Massificació i progressiva universalització. Amb la globalització s'ha produït un fenomen de massificació de les universitats, ja ho hem viscut, i una progressiva universalització. En el nostre país hem vist els últims anys promocions en què molts dels alumnes són de famílies, que és la primera vegada que un membre de la família arriba a ser titulat universitari. Això és així, ha estat així i continua, i encara tenim camí per córrer, encara tenim molt camí per córrer perquè encara queden moltes famílies en el nostre país en què cap dels membres ha estat mai universitari. A Llatinoamèrica això encara és més aguditzat, és a dir, encara passa més. Encara és més greu el fet que s'ha anat massificant, ja ho veurem amb alguna imatge, i també s'ha anat universalitzant,
l'educació superior, però encara té molt i molt de camí per recórrer. No? La complexitat de l'oferta i la demanda, hem parlat al començament i aquí l'hem viscut i en allà podem veure algunes dades que us les ensenyaré que posen de manifest com s'ha extraordinàriament complicat tant l'oferta com la demanda. No? La investigació acadèmica. La globalització, aquest és un punt clau. La investigació acadèmica ha guanyat importància. En els, quan veiem el món universitari en global, el pes de la recerca li hem donat, se li dona, no dic jo, se li dona, no hi tinc res en contra, però se li dona molta i molta importància. Des del meu punt de vista, amb raó. Però és una realitat que fa uns anys no hi era. Som conscients que, per exemple, les universitats de prestigi llatinoamericanes vinculades a les ordres religioses essencialment veuen la seva tasca com una tasca docent, tradicionalment. I la fan bé, i la fan molt bé, però la recerca no s'hi han dedicat. No? En canvi, amb la globalització, això és important, pesa, en són conscients, i esclar, per un lloc on no hi hagi tradició, doncs generar aquesta cultura de recerca no és gens trivial. No? Un altre element que la globalització, ha aparegut sobre el món universitari en general, és pressió sobre el professorat. Això és un fet. Els professors universitaris de fa 60 o 70 anys, els que jo vaig tenir com a professors, eren gent que visquien, jo diria que sense massa pressió. Avui dia això ha canviat i tots en som conscients, els que som aquí, la majoria o tots devem ser professors o hem sigut professors universitaris i som conscients que la pressió sobre el professorat s'ha incrementat. No només aquí, a tot el món. Això és un fet vinculat a la globalització i el fet de la mobilitat i la importància de la recerca i, per tant, la pressió sobre el professorat ha augmentat extraordinàriament. I seguirà augmentant, des del meu punt de vista. No, això no té marxa enrere, sinó tot el contrari. I amb les noves tecnologies, sovint s'utilitzen com a mesura també de pressió sobre el professorat. I amb les universitats a distància, el control sobre el professorat és molt més factible que no pas amb les universitats tradicionals. Jo he viscut una anècdota que us explicaré perquè és divertida. Una vegada el degà de la facultat en què jo estava, havíem parlat fa un moment, el Martí Vergés, em va demanar de ser cap d'estudis. I vaig dir, bueno, deixeu-me pensar, jo no en tenia ganes, perquè estava dedicant-me a fer la tesi doctoral i a la recerca, i tot això, i això em semblava que em distrauria, no? I vaig dir, escolta, sí, però a tu t'agrada molt l'ensenyament, és veritat, no et podré dir que no, m'agrada molt l'ensenyament i m'agradaria fer coses per millorar-lo. Deixa'm fer una cosa, t'acceptaré amb una condició, i és que em sembla raonable que el cap d'estudis tingui dret a veure què fan els professors a les seves aules. I, per tant, jo poso com a condició que la facultat accepti que puc entrar a qualsevol moment a l'aula sense intervenir, només escoltar i veure, i marxar discretament, però saber què passa allà dintre. En Martí va dir, això em sembla raonable, però bueno, això ho hem de preguntar al claustre de la facultat. No us tinc que dir que no vaig ser cap d'estudis, Vaig aconseguir... sé com s'ha. Un altre element típic i vinculat a la globalització és la internacionalització. La internacionalització dels estudis, n'hem parlat, la impressió de que es pot estudiar a tot arreu, cosa que no és exactament així, però la impressió aquesta hi és. És veritat que es pot estudiar amb més facilitat en altres llocs que no pas fa 40 o 50 anys, per molts motius, però la impressió és de que ja l'ensenyament superior s'ha internacionalitzat i que hi ha una mobilitat, això sí que és veritat, important. De fet, hi ha països que en viuen,
O sigui, els països anglosaxons doncs, han descobert la gallina dels ous d'or amb els temes universitaris i han fet unes taxes expresses pels que són de dintre, pels que són de fora, etc, etc, i és un negoci de primera magnitud el que genera la mobilitat estudiantil. Bé, un altre element característic de la globalització és les dificultats de finançament, que han aparegut a tot arreu i que bé, els que ja les hem viscut i ja sabem de què parlo, però que és genèric, no és un tema de Catalunya, d'Espanya i de Llatinoamèrica, és un tema genèric. L'educació superior, amb la recerca associada, és una dificultat de finançar-lo per part de les societats que en volen disposar i per part dels administradors i dels governs que les tutelen, en el seu cas. Hi ha un finançament privat, en alguns casos hi ha negoci, molt clarament, i a Llatinoamèrica això es pot veure a cada cantonada. És una realitat que, per un costat, hi ha una gran dificultat de finançament i, per altre costat, hi ha institucions privades que són capaces de finançar-se gràcies als serveis que ofereixen i que se financien molt bé. No tenen aquestes dificultats que tenen les altres institucions. Llavors, per exemple, mireu, aquesta gràfica posa de manifest l'evolució de la matrícula en educació superior a Iberoamèrica. Amb els anys que aquí es veuen, em sembla que són 40 o 50 anys, no? S'ha passat del no-re, pràcticament, a 20 milions d'universitaris, amb aquesta pendent enorme de creixement, i que bé, la tendència és que això continuarà creixent, perquè la població dona sobradament, és a dir, això no vol dir que sigui el 50% de la població que vagi a la universitat, com està passant a Espanya i en els països europeus, està molt lluny encara, i per tant aquests 20 milions són superats ja ara, perquè em sembla que l'última data és del 2014, clar, actualment devem estar ja a 25 probablement, i continuarà creixent. Per tant, massificació clarament. Aquí tenim l'escolarització superior total i de dones. Veieu com el que deia de la heterogeneïtat. Cada barra és un país diferent, i veiem doncs, que des que n'hi ha que estan escolaritzats al 70% o 80% i en canvi n'hi ha que estan al voltant del 20% només d'escolarització total. I les dones, doncs, per l'estil una mica més altes, a tot arreu. Els gràfics de la dreta, al final, són els països que hem fet servir de comparació de test. No? Són Austràlia, Corea, per ordre, Austràlia, em sembla que Gran Bretanya, Estònia, Gran Bretanya i Corea. És curiós que a tots, fixeu, l'única que les dones estan infrarepresentades és Corea. Tots els altres països hi ha una proporció més alta de dones que la mitjana entre homes i dones, i en canvi a Corea no. Però bé, amb això no hi ha una distinció especial entre Llatinoamèrica pel fet dels homes i les dones, però sí que hi ha una enorme heterogeneïtat en quant a les tasses d'escolarització. No? Des de països que estan al 80%, similars als països més desenvolupats, fins altres que estan al 20% o així. Què vol dir tassa bruta d'escolarització? El percentatge sobre la població, que ho podria ser. El percentatge que està a la universitat sobre els que hi podrien estar. Els que hi podrien estar. Els que estan en edat d'estar-hi. Els que estan en edat d'estar-hi, exacte. Aquí viu? No és... No crec. Veureu que no ho veig bé en el gràfic. Ah, aquí la tinc més la bona. Quasi 100% és estrany.
Bueno, és que això és, cuidado, no és universitat, és educació superior. I educació superior en aquest estudi comporta universitat i els títols de formació professional superior estan inclosos, eh? I per això Espanya està tan alt, eh? Sí, sí. Sí, sí. Aquí es veu el que us deia de la complexitat de l'oferta, eh? I com ha evolucionat, no? El nombre d'institucions d'educació superior per nivell universitari i no universitari, segons sector públic i privat, de l'any 2014. No? Aquí veiem les dues primeres columnes, és universitat, públic i privat. I cada fila és un país. No? Nombre de públic, nombre de privat, i el no universitari, públic i privat, per països. No? L'interessant és veure que el total de l'universitari són 1.394 públic, 2.826 privat, universitats, i el dels no universitaris en total són 6.648. O sigui, el nombre d'institucions que ofereixen servei és d'una dimensió que són, entre tot, si ho sumeu, són cap a 10.000. 10.000 institucions diferents oferint aquests serveis d'educació superior, universitari o no universitari, públic o privat. No? I com veieu, el nombre de privats a la universitat supera molt el nombre de públics i en el no universitari també. Hi ha moltes diferències entre països, és heterogeni, però el conjunt globalment posa de manifest l'enorme complexitat de l'oferta que s'ha generat en els últims anys, en aquests 40 o 50 anys, abans no era així. O sigui, el nombre d'universitats, aquí està posat de manifest, els estudis superiors no universitaris fa 40 anys no devien existir i el nombre d'universitats devia ser, en total, en tot el país, devien ser, no arribaven a 1.000, i han passat a 10.000. Per tant, la complexitat ha augmentat enormement. No? Aquí tenim una gràfica d'institucions públiques i privades. Les grogues són les privades, les blaues són les públiques. Enganya a primera vista, la gràfica és logarítmica. És a dir, les distàncies poden semblar petites, però són sovint enormes. Perquè fixeu-vos que l'escala és 10, 100, 1.000, 10.000. I per tant, els que estan despenjats són diferències, no sé, per exemple, aquí n'hi ha alguna... Veieu, Espanya, per exemple, és aquesta casa al mig, que és la que en blau supera el groc, no n'hi ha gaires més, és Espanya. No? Aquí viu 50 i 33, em sembla, alguna cosa així. Això és el nombre d'universitats públiques i privades en aquest moment. Però, esclar, les altres, per exemple, aquí més a la dreta, tenim Panamà, 5 i 28, no? 8 i 45. Paraguai, no sé, Perú, 51 i 91, 16 i 40, no? Uruguai, 1 i 4, Venezuela, 25 i 47, República Dominicana, 1 i 30, i són diferències que en la gràfica enganya perquè és escala logarítmica, però són molt i molt importants. Que tenco, no he tancat abans això. Tant per cent de la matrícula privada. Aquí també es veu com és molt heterogeni, molt divers, en el cap i vol d'un lloc a l'altre. Aquí destaca Xile, per exemple, la primera és Xile, i en el final el que té zero és Cuba, que no n'hi ha cap. Percentatge de matrícula privada. Bé, és això, és gran, en general, però variable, molt variable en funció del país i, per tant, bastant heterogeni. Producció científica. Aquest és
que estendrem una mica, no? Classificat per publicacions amb impacte, vàrem arribar a classificar les universitats en funció del nombre de publicacions. Entre una i 249, la immensa majoria. De 250 a 999, 178. De 1.000 a 3.000, em sembla que diu 92, i més de 5.000, 86. O sigui, es considera un total de 1.750 institucions amb menys d'una publicació registrada durant el període, que és un període de 2009 a 2013, o sigui, en 4 anys, institucions que no tenen ni una publicació. 1.753 considera un total de 1.750 institucions que tenen almenys una publicació. Penseu que n'hi havia 6.000, entre universitats de públiques i privades. N'hi ha 173 que tenen almenys una publicació. Tota la resta, ni una. I vàrem acabar classificant les universitats, dient universitats de recerca, aquelles que tenien un nombre de publicacions raonable, i universitats amb recerca, que eren aquelles que tenien alguna publicació, però no es podia dir que fossin universitats de recerca. I amb això vàrem fer estudis relativament detallats, i la mostra era quasi sempre la mateixa. Del conjunt, tallessis allà amb tallessis, la meitat se l'emportava a Espanya, l'altra meitat de la meitat se l'emportava al Brasil, i la resta, la quarta part restant, es distribuïa entre Portugal, Mèxic, Argentina i poca cosa més. Per tant, realment molt la recerca molt baixa. És curiós perquè és falta de tradició, essencialment. Dic que és curiós perquè potser no és tant que no es faci recerca en els temes que globalment impacten o tenen impacte global, no? Que no es faci recerca a Llatinoamèrica amb informàtica o amb electrònica, es pot entendre, no? És més difícil d'entendre, i és un tema de visió pobra, el que no es faci recerca en els temes que són propis de la societat d'allà. O sigui, que no hi hagi recerca en temes com són l'aigua, l'energia, les malalties de salut pròpies del país. No es pot fer enlloc més que allà. I això no ho faran els nord-americans, perquè no els hi queda lluny, no és el seu interès, no? I a pesar de tot, no es fa. Vull dir que de temes n'hi hauria sobrats per poder fer recerca pròpia, no? Però és falta de tradició, i els que en fan, per exemple, en el cas de Brasil, doncs ho fan a nivell global, és a dir, tampoc no es preocupen dels temes propis del Brasil. Ells fan la recerca que els ensenyen a fer o que els dirigeixen des de les universitats nord-americanes amb les que tenen relació. I, per tant, fan recerca, diguem, amb interès nord-americà, no amb interès brasiler. Aquesta és una realitat. Trista, però realitat. No? I aquí tenim investigació per països. Brasil, veieu, Espanya, Mèxic, Argentina, Portugal, Xile, Colòmbia, Venezuela, Uruguai, Cuba. Països amb nombre d'universitats de i amb investigació. Les blaues són considerades universitats d'investigació i les grogues són universitats amb investigació, que fan alguna coseta. Nombre d'institucions, doncs mira, Brasil no arriba a 60. Penseu que Brasil és un continent, és immens, és enorme, no? No arriba a tenir, i si comptem institucions de recerca que realment publiquin, doncs són 30. 30 per tot Brasil, és a dir, Espanya el supera. Quan la dimensió no és ni de molt comparable. Nombre d'investigadors equivalents a jornada completa per país de l'any 2013. Aquí també tenim una gràfica similar. No? Espanya davant, després Brasil, després Portugal, Argentina, Venezuela, ja
un altre nivell, però en fi, a part d'Espanya, Portugal, Brasil i Argentina, l'altre ja és quasi residual. Per tant, la presència de la investigació a les universitats és molt i molt feble. I una altra que és interessant és la formació acadèmica dels docents, és a dir, els graus. El groc són els que tenen el grau de doctor, és en percentatge, sobre 100. I, per tant, veieu que hi ha països on pràcticament no hi ha... O sigui, el verd és simplement llicenciatura i similars, el lila és màster, maestria, i el groc és doctorat. Ja es veu que hi ha molt de camí per recórrer. Molt de camí per recórrer en quasi tots aquests països. No? I, esclar, això augmenta la pressió sobre el professorat, que dèiem abans. No? Finalment, algunes dades de mobilitat, estudiants estrangers assistents a cada país, també l'escala és logarítmica aquí, Per tant, no és lineal, sinó passa de 1.000, que és molt poc, a 10.000, que tampoc no és massa per un país, i a 100.000, que ja és... Espanya estem al 56.000 en aquest gràfic. Espanya està al 56.000 en aquest gràfic. Estudiants estrangers en el país. L'altre, d'estudiants del país estudiant a l'estranger, és molt més petit que això. O sigui que allò de que es pot estudiar a qualsevol lloc, es pot, però no es fa. Aquesta és la realitat. Si es vol dotar d'educació superior en aquests països, el que s'ha de fer és crear universitats en aquests països. Perquè encara que es pugui sortir, la realitat és que la gent no surt o que no tenen possibilitats o que no tenen recursos. Hi ha alguns que sí, però són una minoria comparat amb el total de la població del país. No? I la mobilitat és feble. No? I si s'examina la mobilitat dintre del país, dintre del conjunt, encara és més feble. És a dir, els que surten d'aquí se'n van o als Estats Units o a Europa. No hi ha ningú que se li ocorreixi de Xile d'anar a estudiar, ni tan sols al Brasil, que té universitats de primera categoria. No. No hi ha ningú de l'Argentina que se li ocorreixi anar a Xile. Bueno, això és per la diferència del país i el que no es poden veure. Però tampoc de Colòmbia no hi ha ningú que se li ocorreixi anar a Xile, tot i que el sistema xilè és superior al colombià, des del meu punt de vista, com a mínim. No? Tant, la mobilitat interna és pràcticament nul·la. I aquí tenim una gràfica de la despesa total en educació superior que no és menyspreable. No és menyspreable. Aquests països estan fent esforços importants. La part blava és pública i la part groga és despesa privada en educació superior. Com veieu, és molt important. Jo deia, hi ha universitats, hi ha institucions privades que es financien molt bé. Aquí els teniu, representades en groc. Aquestes sobreviuen, i no tan sols sobreviuen, sinó que sobreviuen, algunes d'elles, molt bé. Per què? Perquè, en contra del que podem pensar, alguns d'aquests països són pobres, la majoria, però en els països pobres hi ha gent molt rica. I si el país és gran, hi ha molta de gent molt rica. I, per tant, aquesta gent molt rica sí que pot finançar una educació superior cara. Jo vaig viure en els 14 anys que hi he estat per allà una anècdota que us explicaré i que posa de manifest el que dic. A Colòmbia hi ha una universitat privada que és la que té fama de ser la número 1 del país, i ho és, i que en algun moment determinat se li va augmentar la demanda. I no tenia ni equipament ni res per absorbir la demanda que generava. El rector va decidir multiplicar per 2 el valor de les taxes. I no va passar res, es va reduir la demanda, i el va poder absorbir, però esclar, va multiplicar per 2 el pressupost, perquè era una universitat que només es finança amb les taxes dels estudiants. I tot de cop, d'un any per l'altre, va duplicar per 2 el pressupost, abans de doblar les taxes. I la gent ho va acceptar, els que hi van anar. Per tant, hi ha recursos disponibles
n'hi ha, i gent que passa d'invertir, n'hi ha. La que no té groc és Cuba, ja us ho podeu imaginar, no? Està només en blau. Però totes les altres doncs, tenen una certa importància, en diferència, les públiques i les privades. La primera columna de tot és l'Argentina. Per exemple, l'Argentina és un cas singular. La pública és molt important i la privada és petita. Però jo us diré una cosa. Si es miren el número dels estudiants que es titulen, a l'Argentina se'n titulen tants, ara, provinents de les universitats privades, que són aquelles grogues, com de totes les universitats públiques, sobretot totes les altres. L'eficiència del sistema és absolutament diferent. I encara que dius, sembla marginal la part pública, marginal sobre què? Sobre tot els estudiants que té? Sí. No arriben a absorbir ni el 20% dels estudiants. Em sembla que estan al voltant del 15%. Però, en canvi, sobre els titulats que es generen, la meitat. Són característiques pròpies de països. Sí, sí, és percentatge del PIB. I l'últim apartat que volia tocar és el de la qualitat. Tots en el món universitari, i és una de les conseqüències de la globalització, estem sotmesos a pressió sobre la qualitat, mesures de la qualitat, agències de la qualitat, això a Iberoamèrica, a Espanya ho coneixem, Iberoamèrica també és així, amb un cert retard respecte a Espanya, però fi, hi ha agències de qualitat pràcticament a tots els països que fan anàlisis, ajuden, intenten ajudar a les institucions a assolir graus de qualitat creixent, homologacions, etc. No? Una certa tendència a fer-se homologar per agències americanes, d'homologació, que els hi cobren i ho paguen perquè els homologuin i se'n surten, més o menys, i això ho fan servir com a tema de màrqueting, que és molt important. Per tant, la qualitat, però sempre es parla exclusivament de la qualitat de les institucions. I jo voldria portar aquí, en el debat, un altre tema, que és la qualitat dels sistemes universitaris. És una cosa diferent. I he pensat molt, i m'agradarà comunicar-ho les idees que tinc. És a dir, hi ha països amb universitats excel·lents. Per exemple, sense sortir de Llatinoamèrica, a Brasil. La Universitat de São Paulo és primeríssima qualitat. Recerca, tot el que vulgueu. Jo us diré, escolteu, a la Universitat de São Paulo agafen un de cada 1.000 que s'hi presenten. Un estudiant de cada 1.000. Per tant, home, amb aquest sistema de selecció no té gaire mèrit de fer una bona universitat. No? El problema és on van els altres 999 que no entren? A on van? I quina institució els acaba acollint? I quin nivell de qualitat té? És a dir, jo crec que el que és important és pensar quin és el nivell de qualitat que assoleix la joventut del país que entra a la universitat. El que hi hagi una universitat molt bona, està molt bé, no hi ha res en contra, però aquesta universitat usualment tria i, per tant, en deixa de banda molts més dels que entren. On van a parar aquests altres? També van a una altra universitat no tan bona, però bona, o no? Arriba un moment, aquí, en el cas de Brasil, per exemple, que les universitats bones s'esgoten, ja no n'hi ha. I per tant van a parar a una acadèmia que no hauria de tenir el nom d'universitat. I són gent bona. I són gent bona. Per tant, la formació del conjunt del país no té el nivell de qualitat desitjable. I això a vegades, quan es fan els anàlisis de qualitat i els rànquings universitaris, això no es té present. Inclús als Estats Units. Les universitats
pioneres, les primeres del món, si es fan anàlisis de qualitat per rànquings, estan als Estats Units. Sí? Però és el mateix. Escolta, a Harvard, quants en rebutgen per cada un que agafen? Moltíssims. On van a parar aquests? Home, si ha fet la solució per Harvard, probablement anirà a parar a una universitat bastant bona. Però si baixes de Harvard a altres universitats, et trobaràs que no, que els que rebutjats ja esgoten la quantitat d'universitats molt bones. Als Estats Units n'hi ha moltes de bones, però n'hi ha moltes que no ho són tant, i n'hi ha també de dolentes, eh? I omplen. Per tant, el nivell de qualitat del conjunt, és a dir, el nivell de qualitat que rep la població en conjunt i que una generació, des del meu punt de vista, això és el que és important i que valdria la pena de promoure per part de les institucions responsables, dels governs, de les administracions, etc., etc. No? Aconseguir que pugi el nivell de qualitat del conjunt, amb puntes, no hi ha cap problema que hi hagi puntes. Però clar, cuidado en dedicar tots els recursos a crear puntes, perquè les puntes no absorbiran la demanda del país. I hem d'intentar, des del meu punt de vista, que el sistema universitari, el conjunt, tingui un nivell de qualitat raonable. Des d'aquest punt de vista, jo que conec una mica Llatinoamèrica, us diré que, per exemple, Brasil, que té la millor universitat de tot Iberoamèrica, incloent Espanya i Portugal, té un dels sistemes universitaris més dolents. La qualitat que donen els seus estudiants, en general, la promoció que entra, que fa 18 anys i que entra a la universitat, és molt i molt i molt baixa. I en canvi, altres països, Xile, per exemple, probablement és el sistema universitari que ofereix un nivell de qualitat més elevat en el conjunt d'Iberoamèrica. I Colòmbia no està mal. Però països clau, que si ho mirem pel rànquing, dius, home, grans universitats, la de São Paulo, la UNAM, la UBA de Buenos Aires, escolti, la UNAM és molt bona, sí, d'acord, però la UNAM agafa els que agafa, i a la resta van a altres universitats. El nivell de qualitat del sistema universitari mexicà és molt millorable. I el nivell de qualitat del sistema universitari argentí, no diguem. No té comparació amb altres nivells de qualitat del conjunt d'altres països menys coneguts i més petits, com és el cas de Xile o com és el cas de Colòmbia, o inclús probablement com és el cas del Perú. Aleshores, des del meu punt de vista, aquest és el punt clau, i la meva conclusió és, amb la globalització, més o menys universitats. Jo dic més universitats, però capaç de donar resposta a les demandes socials i globals. Més universitats, però no de qualsevol manera, sinó capaç de donar resposta a les demandes socials, les que generen la societat i les que es preveuen en visió global sobre el conjunt. I bé, aquest és el tema que us proposo de debat, no? I una mica per motivar-los diré que jo sóc optimista de mena, però si em pregunteu la meva, després d'aquesta visió iberoamericana que us he donat, digueu, bueno, parlem del nostre país, parlem d'aquí, jo us diré, la meva sensació és que no anem endavant el ritme que hauríem d'anar, i inclús que en el conjunt del país, de Catalunya i Espanya en general, no? Hem estat uns anys aproximant-nos molt a Europa, o intentant aproximar-nos a Europa, i ara estem uns anys en què, des del meu punt de vista, ens estem aproximant a Llatinoamèrica. Som més iberoamericans que europeus. I en el tema universitari, en el tema social en general, però en el tema universitari també. Tinc la impressió que coses que estan passant a Espanya són molt típiques i tradicionals de Llatinoamèrica, però que no se'ns ocorreria que passessin o que poguessin passar ni a França, ni a Alemanya, ni a Anglaterra. Un fet evident és, justament l'hem vist aquí,
la importància de les universitats privades a Espanya. Això ningú se li ocorreix que pogués passar a França o que pogués passar a Alemanya o a Anglaterra. No és de rebut, no és europeu, diguem. Ara, iberoamericà sí que ho és, llatinoamericà total. Des d'aquest punt de vista, a mi em dóna la impressió que estem en un procés que ens estem acostant. Hem fet una aproximació a Europa i ara estem més, no acostant-nos-hi, però sense voler, probablement, no ho sé, si hi ha hagut alguna voluntat de que això passi. Aquestes coses no passen perquè sí ni per casualitat, sinó que jo crec que sí, que hi ha qui ha estat responsable d'aquest fenomen que jo detecto i denuncio. I res més. Moltes gràcies per la vostra atenció. Si voleu, teniu ganes de debatre o de parlar, podem fer-ho amb molt de gust, i intentaré. Oliver. Dels MOOC. Els MOOC, sí. Jo n'he fet uns quants de MOOC com a estudiant, diguem-ne, i en fi, n'hi ha alguns que són meravellosos. Va? Llavors, quan vam començar a sortir el tema dels MOOC, doncs hi va haver molta eufòria i pensava que això hauria d'alterar radicalment l'educació també la universitària. I en principi sembla que sí, no? Deixant a part de la banda, diguem-ne, la barrera de la llengua, que ja entenc que, en fi, si tu alguna llengua no la saps, no pots fer cursos en aquella llengua, però, en fi, això també hi ha molta flexibilitat. No veus que pot tenir un impacte molt gran sobre la qualitat i l'accessibilitat i tot el comptat de l'educació universitària, la globalització dels MOOC? Sí, estic convençut. És a dir, els MOOC crec que és un tema que està aquí per quedar-s'hi, que genera i generarà més pressió sobre el professorat, és evident que això passa així, genera i generarà més pressió sobre el professorat. No sé si atrevir-me a dir que realment influirà en la dinàmica universitària. Jo crec que sí, jo crec que sí que influirà, i per bé, no per malament. No? Hi ha problemes per resoldre, evidentment, des del finançament fins a altres qüestions, no? Però és una, com ho diria jo, el sistema universitari tradicional és un sistema, ha estat un sistema essencialment d'oferta. La universitat ofereix el que el seu professorat sap. Amb els MOOC això canvia. És un sistema que passa a estar governat per la demanda. I això és fonamental, crec jo. També passa en el sistema tradicional una mica, amb la complexificació dels estudis i la diversificació de titulacions i tot això, la demanda ha passat a tenir més importància de la que tenia tradicionalment, i això que he dit al començament potser no és tan així, que continuï sent un sistema essencialment d'oferta. Però vaja, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. El cas que se'n fa a la demanda és molt limitat en les universitats tradicionals i clàssiques. Amb els MOOC això és impossible. O s'atén a la demanda o es desapareix. Això és positiu, des del meu punt de vista. Extraordinàriament positiu. Extraordinàriament positiu. I, per tant, la influència que pot tenir sobre el sistema universitari jo crec que només pot ser que positiva. Fins a quin punt tindrà una importància global o no, jo no m'atreveixo a dir-ho. Semblava, quan varen néixer, que seria una revolució que amb el temps que hem passat ja hauria fet explosionar-ho tot, i de moment no ha passat. Lligat amb això, no conec el tema, però realment està creixent el MOOC o està una mica estabilitzat? L'oferta de MOOCs. L'oferta?
pues jo ara en aquests moments no t'ho sé dir. És a dir, fins que jo em vaig tenir dades, que és de fa 3 anys, continuava creixent, tant l'oferta com la demanda. Els últims 3 anys no ho he seguit, per tant no ho sé. A Universi ens en vàrem preocupar molt i vàrem posar a disposició de les universitats una plataforma per poder oferir MOOCs als qui volguessin, etcètera, etcètera. Alguns ho van aprofitar, d'altres no, però va durar poc perquè van... Quan parles de demanda de MOOCs, a què et refereixes? La quantitat de gent que s'apunta a un curs. Sí, ah. Sí, sí. Que no és l'estudiant tradicional. És que diu el Toni, ell n'ha fet. I com ell hi ha molta de gent que ha seguit cursos. Jo ho veig amb la generació que ens segueix, és a dir, els meus fills i els amics dels meus fills fan MOOCs un o dos cada any. Sí. M'ha orientat a un públic diferent. Bé, hi ha de tot. Hi ha una oferta molt àmplia. Exactament, perdó, què vol dir MOOC? És Massive Online Open Course. Curs en línia, massiu i online. És un curs orientat per estar en línia, poder-lo fer a distància i massiu. Aquest és el punt clau, que sigui massiu. Jo amb això em vaig preocupar molt el temps que vaig estar a Universi, quan van aparèixer. Tot això, nosaltres fèiem plans estratègics cada 3 anys. I quan van aparèixer els MOOCs, vàrem canviar el nostre plan, que ja feia un any que l'havíem aprovat, i el vàrem canviar. Perquè vaig dir, això és molt important. I ens en vàrem preocupar molt i vaig tenir ocasió llavors de conèixer experiències de primera mà de l'evolució, de l'oferta dels MOOCs i experiències molt, molt boniques. Us puc explicar una que em va impactar molt. Vàrem anar a la Universitat de Yale. I teníem una relació, vàrem anar a la Universitat de Yale i vam demanar de veure la persona responsable de l'ensenyament a distància que oferia Yale. No? I vam dir, bueno, què oferiu, com ho feu, feu una selecció, o sigui, clar, evidentment aquesta gent té un cert prestigi i no fan qualsevol cosa, sinó que ho seleccionen molt bé i tenen uns mitjans audiovisuals a disposició dels professors per gravar i tot això, extraordinaris, tot el que vulgueu. No? I, bueno, suposo, la Universitat de Yale és coneguda per moltes coses, però pels estudis de dret, sobretot. No? Vull dir, suposo que vosaltres feu una oferta en què el dret té molta importància. Diu, sí, però hem tingut sorpreses. Ah, sí? Diu, sí. Diu, mira, el curs que més èxit va tenir en la primera tongada que vàrem oferir, no ens ho haguéssim esperat mai. Vàrem oferir, com tu dius, cursos de dret i d'altres, però el curs que va superar el millor d'estudiants, el millor d'estudiants, era un curs que es deia The Death, la mort. Era un professor de filosofia que oferia un curs sobre la mort, reflexions sobre la mort. I varen tenir 1 milió d'estudiants, molt pocs americans, quasi tots d'Extrem Orient, és a dir, japonesos, coreans, xinesos, vietnamites, que es varen matricular en aquest curs per veure quina era la visió que els donava un professor nord-americà d'una universitat de prestigi sobre el tema de la mort, que allà doncs, es tracta amb més normalitat de la que es tracta en el nostre entorn occidental. No? I ells mateixos van començar. Per nosaltres va ser una extraordinària sorpresa. Això és el que fa pensar que... Què vol dir? Que la demanda és la que hi ha. I que et relaciones o t'ofereixes al món general, no en els teus alumnes que s'han matriculat, sinó al món. Jo recordo que després d'això vaig anar a veure el rector de la Universitat Pontifícia de Salamanca a dir-li, cony, has d'oferir un curs sobre teologia. No, un curs de teologia ofert per la Universitat Pontifícia de Salamanca, cony, en el món hi ha molta gent interessada en la teologia i si l'ofereix a la Universitat Pontifícia de Salamanca tindràs un èxit brutal. No es va atrevir. Volia oferir cursos d'estadística. La colla d'estadística no ha de ser de la Universitat Pontifícia de Salamanca, home. La teologia sí. M'enteneu? Però, esclar,
quan un està amb la mentalitat d'oferir el que sap, i no se li ocorre que es dirigeix a tot el món i que en tot el món hi pot haver gent que li interessa una cosa que pot semblar antiquada, llunyana, etcètera, etcètera, i no té per què ser-ho. Normalment sí, però no sempre. A mi m'ha semblat que mostraves una certa estranyesa quan deies que et trobaves en les universitats iberoamericanes que no tocaven els temes singulars, específics, propis a tal. Sí. Jo em sembla que cal analitzar per què. Oh. Per què nosaltres en el nostre context passa exactament el mateix. És a dir, que hi ha molts temes singulars d'aquí que no es toquen, però hem pensat on és el control sobre la valoració dels mitjans en què es diu que difonen la recerca i per tant són el més d'impacte. Hem pensat qui fa i on són les valoracions sobre quina és la revista que més prominent o menys prominent i quins temes s'accepten en aquestes revistes. Per tant, és molt complexa la situació i jo em sembla que anem cada amb la globalització. Hem anat cada vegada més abocats a uniformar-nos tots, a buscar una uniformització, perquè s'ha declarat, o s'ha sense donar-nos en sac, no sense donar-nos en, jo crec que intencionadament, però n'hi ha que poden dir que d'una manera natural s'ha configurat un model referencial al qual tots el professorat tendim per voler ser el millor professor, aquell que serà valorat segons els patrons establerts universalment. No estic d'acord, no... He mostrat l'estranyesa perquè és evident que és una cosa estranya que les institucions de recerca, les poques que hi ha, no es preocupin dels temes locals, que si no se'n preocupa ells no se'n preocuparà ningú. Però clar que té una explicació això. No he volgut aprofundir i tu d'alguna manera poses el dit a la llaga, no? Sí, sí. És que tu penses que aquí, per exemple, ara, és un cas una mica diferent, però en el cas de la recerca sobre el català ens passa fins i tot en les nostres institucions, en què s'organitza un congrés sobre català, en català, i no pot gaudir d'una subvenció perquè no es fa en anglès, i la majoria dels que hi participen són especialistes en català. És a dir, que hi ha coses grotesques i perversions enormes en el nostre sistema que no ens atrevim mai a posar damunt de la taula, jo perquè ja estic jubilada, però no ens atrevem mai a posar damunt de la taula perquè hi ha uns principis que són intocables i si els toques, sempre hi ha l'etiqueta de localista, és a dir, és tota una argumentació absolutament retòrica i que ja la coneixem, per tant... Sí, sí. Sí. Doncs mira, jo aprofito per parlar del cas occità. Si pel cas català passa el que dius, imagina amb l'occità, on per fer conferències o estudis d'occità has de parlar francès, per exemple. I si ho fas aquí, es pot fer en occità, però hi ha molta gent que no ho entén prou bé. O sigui, que ho has de fer entre les dues llengües. I, per exemple, jo vaig organitzar amb els amics de la UNESCO de Barcelona un cicle de pedagogia compartida amb els occitans. Què passa? Que, per exemple, els estudis que es fan d'occità a Occitània, a l'Occitània francesa, aquí no es poden convalidar. I si es fa, cal demanar el vistiplau del Consell General d'Aran, que és una comarca petita i que no representa Occitània. O sigui que la llei aquesta de l'occità també posa barreres o filtres a aquests intercanvis universitaris. O sigui que imagineu-vos, ho entenc perfectament i això explica que en el cas occità sigui encara pitjor, una llengua que està desapareixent. I que, evidentment, hi ha pocs alumnes a Catalunya perquè tampoc hi ha la demanda, perquè no es promociona socialment. Sí, però imagina't a Llatinoamèrica amb les llengües indígenes, no? No, i no hi tenen pràcticament presència en el món universitari. No, que ara les llengües indígenes s'han convertit en una
Jo volia parlar d'un altre tema. Has dit moltes coses molt interessants, molt diferents. Voldria parlar de l'opinió dels governs, no parlar, preguntar-te de l'opinió dels governs sobre les seves universitats. Jo, sense voler exagerar ni molestar ningú, però sempre he tingut la sensació de que allò que al principi deies tu de la càrrega docent, els governs es miren les universitats públiques, em sap greu dir-ho perquè gràcies a ells vivim, però en fi, es miren les universitats públiques com una càrrega que han de portar, un lloc que se'ls importa molts diners, que en treuen pocs vots i que només els hi dona que disgustos. Això ho he observat aquí, fora d'aquí, i bueno, jo a Sud-amèrica només tinc experiència en Brasil i amb la Universitat de São Paulo, i no allà, perquè ells tenen un sistema de finançament, la Universitat de São Paulo, molt, diguéssim, egoista, com has dit molt clar. Jo els dic que un dia els assaltaran i els hi tallaran el coll si no accepten a més gent, perquè és evident que és un escàndol el que fa la Universitat de São Paulo. Però ells tenen un sistema bloquejat de com aconsegueixen diners, i d'aquest sistema cap govern els traurà, cap governador, sempre ells diuen, parlen del governador, parlen de l'estat de São Paulo. Què has vist pel món respecte a les opinions del govern cap a les universitats públiques? Mira, puc contestar amb alguna anècdota que ho il·lustra, no? Al Perú, la primera vegada que hi vaig anar, vaig veure el rector, tenia contactes amb la Universitat Catòlica del Perú. I recordo perfectament un sopar en què li vaig preguntar al rector: escolta, vosaltres sou vistos com una universitat tradicional i d'un cert prestigi aquí. Diu, sí, sí, nosaltres formem l'èlit del país. I dic, a veure, explica'm què vol dir això. Concreta una mica. Diu, mira, des de que tot el segle XX no hi ha hagut al Perú mai cap govern que no hi hagi hagut algun ministre que fos titulat de la nostra universitat. I en el govern actual ho són tots. Això em va fer pensar que jo, que llavors era rector de la Politécnica, en el govern de la Catalunya no hi havia cap, no hi va haver cap que fos graduat de la nostra universitat. Llavors n'hi havia hagut un que havia estat de la nostra universitat, però que havia estat pas. Era el José Manuel Basáñez, que va ser conseller d'Economia, no? I ell venia de l'UPC i havia estat funcionari de l'UPC i va ser després conseller d'Economia. És el primer vinculat a la universitat que va ser conseller. Doncs la Catòlica del Perú, tot el segle XX no hi havia hagut mai cap govern del país que no hagués tingut algun titular ministre que fos de la seva. Home, amb un govern així, aquesta universitat no és pública, però clarament és una universitat de servei públic, sí, això sí. I esclar, és evident que té el govern al costat, és evident, en aquest cas, no? Que després s'ha posat de manifest, perquè aquesta universitat va tenir un conflicte amb la Santa Seu, que va tenir un conflicte gruixut amb la Santa Seu, i el govern el va apoyar, anar a la universitat, en el conflicte amb la Santa Seu. No? Una altra anècdota que vincula amb el que tu dius, no? La Universitat de São Paulo, també, la primera vegada que vaig anar, vaig parlar amb el rector, li vaig dir, que era el rector, jo soc el responsable d'Universia, però he estat rector també, suposo que doncs, deus estar com tots els rectors preocupat per els temes del futur de la universitat i del finançament, i tot això. Diu, pel futur de la universitat i del finançament no. Ah, no? No ho havia dit mai ningú, això. Diu, no, i em va explicar. Diu, aquí tenim un sistema de finançament que som una universitat de l'estat de São Paulo i les tres universitats que hi ha de l'estat de São Paulo tenim una quota dels ingressos de l'estat que ens toquen a nosaltres. És un percentatge fix, distribuït, i ens ho repartim entre nosaltres amb una fórmula que ja tenim, i per tant el finançament jo no tinc que parlar mai amb el governador ni amb el ministre d'Educació d'aquest país ni res. Em va sorprendre. I vaig dir, això em pots documentar? Em va enviar documentació. És així, sí, i em va semblar interessant. Tan interessant que vaig demanar audiència al president de la Generalitat, que
acabava d'entrar, era el Pasqual Maragall, i li vaig explicar el cas. I li vaig dir, Pasqual, això una cosa així, i va dir, oh, això ho podem fer a Catalunya. I, home, doncs passaries a la història del món universitari si fessis una cosa així, que eliminés el problema del finançament i el deixés resolt i no es haguéssim de discutir. S'ha de dir que no el resol aquest sistema, eh? Ells el tenen des de fa molts anys i per tant l'han elaborat, perquè clar, els impostos pugen i baixen, no? Llavors ells molt sàviament han creat un fons i llavors el moment en què hi ha molts impostos estalvien i el moment en què els impostos baixen treuen del fons i per tant això permet fer programacions a llarg termini, no? I els hi va bastant bé, no? És un exemple d'autonomia universitària, jo crec que és probablement el cas, en tot Iberoamèrica, el cas que conec de més gran autonomia universitària que he vist de la vora. No? Malauradament, amb les converses per fer govern, el Pasqual va passar les universitats a un partit que no era el seu i per tant no hi va poder influir ni es va poder fer això. Però en aquest cas, per exemple, no hi ha dubte que el govern de São Paulo a les tres universitats de l'Estat les mima i les considera pròpies i seves i està molt orgullós de les tres universitats que té, que tenen també missions diferents. No? Sobre el govern federal del Brasil, depèn molt del color del qui governi. No? Ells, les seves universitats públiques són les federals, no? I en el temps del govern del Lula les va cuidar moltíssim, eh? Les va cuidar moltíssim i en va crear un parell més d'originals i boniques. Eh? Una universitat per atendre la població que venia de l'Àfrica o que havia vingut tradicionalment de l'Àfrica i una altra universitat per promoure les relacions amb la resta de Llatinoamèrica. No? I va posar gent al davant, capaços de tirar-ho endavant. No sé el que ha passat, però m'imagino que amb el canvi de govern tot això ha disminuït molt i la valoració que se'n fa. En general, els governs de dretes, a les universitats públiques de Llatinoamèrica no els hi tenen una especial estima, perquè, com he dit, han estat molt polititzades. I també tinc que dir que aquestes universitats públiques polititzades sovint estan anclades en una visió de la política molt de fa 30 o 40 anys endarrere. No han sabut actualitzar-se amb la visió política que tenen i aleshores els governs que no els han valorat. No? No els han valorat. N'hi hauria més exemples a posar, però... Bé, m'ha resultat molt interessant la teva intervenció. Com a anècdota, jo pensava que era la Universitat de San Carlos de Guatemala la més antiga, però tu has dit que no ni la citada. No. Pensava que era aquesta. Has tractat molts temes, però n'hi ha dos que els tenim molt propers i no n'has parlat, no sé si no els heu estudiat, en la relació entre la governança de la universitat i la qualitat de la universitat. I l'altre, el tema d'aquests ajuts que es donen als estudiants perquè puguin estudiar. Tenim el model de Nova Zelanda, que és l'Estat qui assumeix aquests préstecs. Aquí s'ha passat a la banca i els grans lius que hi ha hagut a Xile amb els estudiants és que els estudiants acaben la carrera i no poden tornar aquests préstecs. Això no sé si també ho he estudiat o no. No? I després, per el que ha parlat el Joan, ha comentat el Joan, el govern de Correa a Ecuador, com saps molt bé, va fer una avaluació de totes les universitats d'Ecuador i realment sí, era un tema d'interès pel govern de Correa. Sí, sí, sí. A veure, el tema de governança. El tema de governança... Com he dit, aquestes universitats tenen tradicions molt diferents. No? Per exemple, el conflicte que he fet referència de la catòlica de la pontifícia del Perú té que veure amb la governança, no? Amb els estatuts. Les pontifícies són universitats que depenen de la Santa Seu.
i la Santa Seu intervé d'alguna manera molt civilina en l'elecció de rector. I la manera civilina que intervé és la següent. No el nomena, però aprova el procediment d'elecció del rector cada vegada. Un procediment a toc per cada vegada que s'ha de fer una elecció. I mai els havia fallat i sempre havia sortit el candidat que volien. I a la vegada que no va sortir el candidat que volien, cony, es varen sorprendre tant que varen crear un conflicte. I llavors volien fer canviar els estatuts de la universitat i el rector no ho va acceptar i aquí va ser el fons del conflicte. No? Però, com he dit, hi ha universitats que tenen tradicions molt antigues i la Universitat de Salamanca ha passat bastant en alguns casos. No? A Colòmbia hi ha una universitat prestigiosa que es diu la Universitat del Rosario, Colegio del Rosario, que té els estatuts de la Universitat de Salamanca de la seva fundació. La Universitat de Salamanca els ha canviat moltes vegades, ells no gaire. Els han polit, però no els han canviat. Aleshores, això vol dir que en l'estudiant el continua elegint el rector. Ai, el rector continua elegint els estudiants. I jo ho he posat sovint d'exemple quan la gent critica això. Diu, no, els estudiants, què hi tenen que veure? Diu, mira, no tenen per què fer-ho malament. En el cas de la Universitat del Rosari, jo vaig viure l'elecció d'un rector. El que passa que no són el conjunt dels estudiants fent una votació, sinó són, d'entrada, són estudiants que estan els dos últims anys de carrera, que tenen estan en el 20% dels estudiants més bons de la universitat i són seleccionats, són 12. Haver estat seleccionat com un estudiant d'aquests ja t'obre la vida professional per tota la teva vida, perquè això és un prestigi extraordinari, professionalment parlant. No? Aquests 12 estudiants segueixen un curs que dura un any per aprendre a elegir rector. I els hi fan entrevistes amb els altres rectors, amb el rector de la seva universitat, amb altres rectors, amb governants, etc. I es mentalitzen de quina és la seva feina i què és el que han de fer. I el cas que vaig viure és que aquests estudiants, en el cas que vaig viure, a més, aquests estudiants varen detectar un graduat de la seva universitat que visquia a Suïssa, estava vinculat a la indústria farmacèutica, treballava amb una farmacèutica de Suïssa i varen dir, aquest tipus ens sembla que seria el rector ideal. El varen anar a veure i el varen convèncer. I el varen elegir. I va ser rector, i jo crec que va ser molt bon rector, al cap d'uns anys va tornar a ser reelegit, va ser dos mandats rector, i la sessió en què el varen elegir, la reunió dels 12 que elegien el rector, va ser una reunió que la va presidir el president de la República. Perquè veiem que els temes de governança poden ser molt diferents. Diu, no, els estudiants no hi tenen això, no, depèn. Hi ha casos que ho poden fer molt bé. I en aquest cas es va demostrar que ho feien bé, havien actualitzat aquells estatuts i ho feien d'aquesta manera i els hi funciona. No? No és generalitzable. No és generalitzable, són anècdotes. Ara, hi ha casos, per exemple, també hi ha casos contraris. La Universitat de la UBA, la Universitat de Buenos Aires, immensa, és un monstru, diuen que té 200 i pico mil estudiants. Jo, d'estudiants no en té 200 i pico mil, és gent que estudia. En té matriculats. Els té matriculats. Però d'estudiants que estudien no, perquè resulta que si ets matriculat a la Universitat de Buenos Aires tens beneficis socials i tens un carnet que permet circular i tal i qual. Total, hi ha persones que estaven matriculats a la Universitat de Buenos Aires, feia 20 anys no s'havien acostat mai a cap classe, però anaven renovant el carnet d'estudiant. I quan diuen quants estudiants tenen, els compten. Home, no és de rebut, això, no? No és de rebut. Però aquesta universitat es va permetre el luxe d'estar durant un any sense rector. Per què? Perquè uns estudiants impedien que es reunís el cos electoral que l'ha d'elegir. I ho impedien amb la connivència del govern. Perquè sabia el govern de Torn en aquell moment que si es reunien elegirien una persona que no, el govern no li agradava.
Llavors els estudiants ho impedien i el govern no hi va enviar mai la policia ni cap força per permetre que es fes la reunió en la qual havien d'elegir rector. Trist, però també posa de manifest això que deies de la relació entre el govern i les universitats. Doncs sovint hi ha una certa manipulació, no? Sobretot en aquestes que són tan grans i que tenen un impacte social molt important, no? Ah, sí, el tema del préstec dels estudiants, aquest també l'he vist a la vora. Sí, realment el que dius tens tota la raó, això ho han passat en els bancs i amb els bancs no se n'han sortit perquè els bancs no tenen una visió social. En algun país hi ha una agència, sí, a Llatinoamèrica, a Colòmbia hi ha una agència que pretén posar en marxa un sistema de préstecs, però no se n'ha sortit perquè no té recursos suficients per fer-ho funcionar. No? I en el lloc on ho han fet funcionar, que és a Xile, doncs ha passat el que ha passat, un verdader desastre social. No? Perquè, a Xile el problema és que varen canviar la llei universitària i varen fer que totes les universitats públiques i privades es financessin fonamentalment a través de les taxes acadèmiques. No? I això permet cobrir amb dificultats el funcionament ordinari, però fa que tota la inversió de manteniment i de recerca desaparegui absolutament. No? Els estudiants no tenen per què finançar l'activitat de recerca de la universitat, està pensada per altres coses. No? És trist, però és així. I el problema està tan enquistat que és molt difícil de resoldre. Gràcies a vosaltres.